Vaig començar a militar així, des del poble, des de la comarca, i no he sabut fer-ho d'una altra manera, tot i ser el secretari general a nivell nacional de Joves PB Compromís. I no he sabut fer-ho d'una altra manera que conjuntament, que en equip, que pensant en els demés abans que en mi, i com veu, això és una família, això és un equip, i treballem conjuntament amb dificultats, com en totes les cases, però tirant avant per damunt de tot. El País Valencià es necessitava i hem acudit al seu rescat. El País Valencià necessitava gent com Baldo i encara necessitem Baldo, per això et volem allà davant. I el País Valencià necessitava Enric Morera, necessitava Fran, necessitava Massà, Rafa, i a tanta i tanta gent, a Marian, que la tinc per així darrere, no la veig. Necessitava a tots, a les regidories i a les alcaldies que tenim en cada racó del nostre petit país i allargassat país. Que necessitava perquè les persones estan per damunt de tot, per damunt de les grans empreses, per damunt de les grans amistats que tenen 4 lladres que ens han vingut a furtar el país. I no deixarem que ens el furten. I estem ahí, a primera fila, governant, i quin s'ho anava a dir, governant la Generalitat Valenciana. I el bloc ha de ser el pioner, junta Iniciativa i junta els Verds. Estem així acompanyant, no m'han d'acordar ja que estàveu per així. Junta Iniciativa i junta els Verds per fer més gran compromís, per fer un compromís més unit, un compromís més alegre i un compromís més combatiu. En definitiva, per fer més compromís. I en aquest sentit, vull agrair personalment i en nom de tota la coordinadora nacional de Joves del País Valencià Compromís, a la gent de Compromís que ha confiat en nosaltres i en la nostra feina per fer-nos l'organització juvenil de referència de la seva organització. I es dona l'enhorabona per començar a organitzar-se com a organització política. I jo, com no me'n puc anar d'ací sense fer una xicoteta crítica a la nostra executiva, xicoteta, que se me n'ha del cap ara mateix. No. Us demanem, no és una crítica, però és un pre. Us demanem que avancem, a l'executiva de Compromís, que avancem cap a Compromís, sense por, sense complexos, cap a Compromís. Enric, Miquel, Julià, avancem, sense por. Perquè només amb més compromís tindrem més País Valencià. Visca el País Valencià lliure.